Primer de tot, vull agrair a tots els grups que ens hagin permès introduir aquestes millores que són, com deia molt bé el regidor, perdó, que vinc de l'Ajuntament, el diputat. El diputat. No, més és que ens coneixem de l'època de regidors amb l'Òscar i el diputat Òscar Aparicio. Bé, són d'estil, però no tant d'estil. El que volia també fer notar és que estem absolutament d'acord amb el fons, per tant, amb el que es pretén i amb tot el que s'ha dit, que és donar recursos als ens locals, i especialment aquells que d'alguna manera ho necessiten més per la seva envergadura, però d'alguna manera l'estratègia que s'intenta fomentar és aquesta que s'engloba a la xarxa de governs transparents, que al final es tracta de cooperació i de col·laboració entre totes les administracions que hi tenen un paper a dir i que en aquest sentit s'ha de treballar perquè continuï aprofundint-se en aquesta filosofia. Aquesta és una de les petites modificacions d'estil que s'han introduït i, a més, dins d'aquesta lògica de col·laboració entre administracions, la Secretaria de Govern Obert està treballant en la presentació del catàleg de serveis pel món local i, en especial, per aquest punt en concret també, i en aquest sentit és una aposta que ens sembla molt important, en tant que potser vivim en un món on la informació és abundant i segurament el més important és el que vol fer aquest catàleg, que és ordenar-la, simplificar-la, fer-la accessible a tots els ciutadans i els usuaris, i en aquest sentit aquest treball, aquest objectiu és el que ens sembla que pot ajudar més en els objectius que són compartits per tots, que al final és dotar de recursos i facilitar i coordinar adequadament en benefici dels municipis petits i que més ho necessiten tota aquesta sèrie de recursos per tal que puguin complir aquesta llei, i amb això també s'aconsegueix que els nostres ajuntaments estiguin més al servei i més a l'abast de tota la ciutadania. Moltes gràcies. Gràcies, diputat. Us recordem que abans d'acabar aquest punt hauríeu de llegir el que és el text finalment acordat, tant vosaltres com el parlamentari d'Esquerra, potser qualsevol dels dos, i que sobretot tenim el compromís tots de lliurar el document signat. Ho dic perquè el diputat Carles Riera ens ha anunciat que havia de deixar la comissió en breu. Per una qüestió d'ordre, vol que ho llegeixi, president? Sí, gràcies. Doncs a les esmenes, finalment els 5 punts quedarien així: establir un catàleg de serveis de suport als ens locals, especialment dirigit a aquells que disposin de menys recursos i capacitat tècnica i operativa per aplicar la llei 19/2014 del 29 de desembre de transparència, accés a la informació pública i bon govern, amb un catàleg de recursos que des de la Generalitat es pot facilitar als ajuntaments i que es vehicularan a través de l'Agència Oberta de Catalunya. 2. Coordinar una línia de formació adreçada als càrrecs electes en col·laboració amb la xarxa de governs transparents dins del catàleg de serveis proposat en el punt anterior. 3. Instaurar una línia de subvencions per ajudar els ens locals a la formació del seu personal i a la creació d'unitats especialitzades al món local de Catalunya dins del catàleg de serveis proposat en el primer punt. 4. Consignar en el proper pressupost de la Generalitat una partida pressupostària expressa que doni cobertura als serveis que integraran el catàleg de serveis i a les mesures esmentades en els apartats anteriors. I 5è, que per part del Govern de la Generalitat i de l'AOC es faci una campanya informativa per tal de donar a conèixer la llei i els drets que atorga als ciutadans mitjançant campanyes informatives als mitjans de comunicació. Gràcies, diputat.